La 14a Fira de l'Estudiant, entitats juvenils i joves emprenedors han donat començament amb una gran expectació de públic i amb presència de totes les autoritats. Víctor Soler, tinent alcalde de Joventut, Marcos Sanchi, director de l'IBAG, i les regidors d'Educació Marta Chaffer i Luisa Laporta, presidenta de la Junta de Districte, han participat en la inauguració oficial de l'esdeveniment. En primer lloc, felicitar-hi al regidor de l'Ajuntament, a Víctor Soler, per haver-nos convidat a participar així en esta presentació, en esta inauguració de la 14a ja Fira de l'Estudiant de Gandia. Crec que per lo que vegem ja un èxit de participació i un èxit la nova ubicació, no? Que, bueno, de fet, que després vos ho comente. I bueno, la participació de l'Institut Valencià de la Joventut sobretot se centra, com tots els anys, en aquesta opció d'estar a prop dels ajuntaments, d'estar a prop dels regidors de joventut, de donar-los també aquesta cobertura per part de la Generalitat i vindre a oferir totes aquestes credencials, el carnet jove, el carnet d'estudiant internacional, que bueno, són al final credencials que els joves utilitzen per a realitzar les seues compres, per a realitzar les seues activitats. Que van a tindre l'oportunitat de conèixer tota la informació, de poder planificar el seu itinerari formatiu i laboral i de conèixer de primera mà quines són les seues oportunitats de futur. I això és important. Jo sempre ho dic, hem de configurar-nos com el Departament de les Oportunitats per als joves de Gandia i de la comarca. Iniciatives com aquesta, on vull recalcar també la implicació directa del Departament d'Educació i també de la Junta de Districte de Corea, han fet possible tindre, com dic, la millor fira, convidar a tots els joves de Gandia a que coneguen aquesta fira, que se passen per així, agrair als centres educatius la seva presència i convidar-los també a totes les activitats, perquè no només tenim Fira de l'Estudiant, sinó a més tenim activitats, tenim xerrades, tenim conferències i tenim tot un cicle d'activitats que complementa de forma excepcional el que és la programació dels stands de la Fira de l'Estudiant.